Els dos regidors de la CUP a l'Ajuntament de Vilafranca han explicat que continuen treballant per aconseguir que la participació ciutadana sigui una realitat i que les decisions que es prenguin en els processos de participació tinguin una incidència real en la gestió municipal. Xavier Navarro i Llorenç Casanova expliquen que l'any 2009 es va aconseguir un acord amb l'equip de govern de Convergència i Unió per tal de tirar endavant els pressupostos participatius centrats en les inversions. Posen de manifest, però, que a hores d'ara moltes de les propostes sorgides dels processos de participació encara no s'han executat i tampoc se sap quan es faran. A més, denuncien que en els pressupostos de 2011 ja no hi havia partida destinada als pressupostos participatius. Navarro comenta que al desembre de 2011 es va decidir obrir, juntament amb altres entitats i associacions, un espai per tractar el tema dels pressupostos i obrir un procés de participació que donés el seu fruit de cara als pressupostos per al 2013, que s'han de discutir a finals d'aquest any. A llarg termini, però, la voluntat és que el treball doni com a resultat que el 2015 es pugui presentar una proposta global de pressupost sorgida de la participació ciutadana. Intentaríem que tothom hi participi en un procés més o menys ampli, de temps i de persones, en definir quins pressupostos volem per Vilafranca pel 2013. En aquest moment, bàsicament, inversions. També d'aquella assemblea va sortir el compromís nostre d'intentar a poc anar incorporant parts dels pressupostos perquè siguin participatius, i al igual que aquest any 2013 proposem que siguin només la part d'inversions, proposem que el 2015, o sigui, iniciem un procés 2012-2015 perquè el posicionament final de la CUP en el ple dels pressupostos pel 2015 sigui un procés on portem pràcticament uns pressupostos globals construïts, i no només per la CUP, no només com a CUP, sinó com a no sabem si ben bé assemblea de pressupostos participatius o com a col·lectiu per als pressupostos participatius. La primera cita per començar a treballar en aquest sentit seria el dimecres vinent, 27 de juny, a l'Escorxador, a partir de les 7 de la tarda, per a totes aquelles persones que tinguin interès a participar en aquesta iniciativa. Per la seva banda, Llorenç Casanova denuncia el que considera un incompliment per part de l'equip de govern de la moció aprovada l'any 2009 per tirar endavant els pressupostos participatius. I més concretament explica que en el de 2011 hi havia una partida de 400.000 euros per a inversions a decidir de manera participativa, sense que a hores d'ara se sàpiga què se n'ha fet. Llorenç es pregunta per què serveix una regidoria de participació ciutadana si no es fan processos participatius. Per què existeix una regidoria de participació ciutadana o què està fent la regidoria de participació ciutadana en aquests moments? Si en aquests moments sobre la taula no hi ha processos participatius almenys coneguts. Vull dir, quina és la seva funció, quina és la seva tasca. Un altre error o un altre defecte de formes per part del govern és el que havia explicat el Xavi. Els dos processos participatius que es fan no hi ha un retorn a la població o amb els grups de participació ciutadana explicant per què no s'està implementant els projectes que van decidir, que tenien una partida pressupostada i que van aprovar el govern. La manera com no s'han de fer les coses, fer participar la gent i després oblidar-la. Des de la CUP demanen a l'equip de govern de l'Ajuntament que actuï amb transparència i participació i que reprengui el camí d'obrir als ciutadans la possibilitat de decidir en què s'han d'invertir els diners del municipi.